ens acompanya el Ferran Resina, és sotsinspector de la Policia de la Generalitat, de Mossos d'Esquadra. Ell és cap de la Unitat Central de Proximitat i Atenció a la Ciutadania. A més, és coordinador i ell mateix és docent dels diferents cursos que la policia del país fa en relació a la proximitat i atenció al ciutadà, llicenciat en dret també per l'Autònoma i responsable del cos de Mossos d'Esquadra d'estar a prop de la gent i de tota aquesta labor formativa. Nosaltres estem molt contents que ens puguis acompanyar avui, Ferran, per tenir una aproximació segur que diferent necessàriament del que tant la Rocío com la María José ens faran. Jo només una avançada, Mossos d'Esquadra, i segur que ens faràs 5 cèntims, té molta activitat a les escoles i als instituts, hi ha molta formació amb el jovent, part del jovent que també és públic nostre a l'Òmnia. Per tant, és bo també que sapiguem què es fa des de Mossos en aquest sentit i que també que tinguem una aproximació, si et sembla, com és diferent l'assetjament d'abans i d'ara. Han canviat o no han canviat les tornes? Jo crec que sí. I fins i tot que puguem parlar des de la prevenció. Segur que actueu des de la prevenció, com fem tots amb el nostre rol. Des de l'Òmnia també actuem des de la prevenció i com ho feu des del cos de Mossos d'Esquadra. Per tant, endavant, Ferran, i gràcies per ser aquí. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me, gràcies per estar aquí. Ben bé és això, doncs el que explicaré una miqueta és la feina que nosaltres fem, des de quin punt de vista la fem. I abans de començar, i ja us dic, Mossos d'Esquadra és cert que fa xerrades, les fem per tot el territori i voldria que veiéssiu els Mossos del territori com unes persones que estan també per servir-vos a vosaltres. Vull dir, vosaltres sou xarxa de territori, els Mossos també fem xarxa al territori, per tant, les relacions que puguem fer des d'Òmnia, des dels punts Òmnia a les comissaries de Mossos, estem disponibles sempre per si hem de fer una xerrada a un punt vostre, la farem. Si hem de contactar amb vosaltres per qualsevol tema, si necessiteu un recolzament, allà el tindreu. Us explicaré una mica per sobre quina feina és el que fem nosaltres a Mossos d'Esquadra amb el bullying i on l'emmarquem. A veure, primer, voldria dir-vos això, qui són els Mossos que fan aquestes xerrades, de què s'encarreguen. Vull dir, no són tots els Mossos que hi ha vestits d'uniforme els que realitzen aquestes xerrades. Nosaltres tenim un total, aquí hem posat 16.000 efectius, 922 fan tasques especialitzades en proximitat. D'aquests 922, atenció, només uns 180 formen part del que nosaltres diem les oficines de relacions amb la comunitat. Les oficines de relacions de la comunitat estan a cada una de les comissaries de Mossos d'Esquadra. Aquí he apuntat, mira, la de Berga. A cada una d'aquestes comissaries hi ha unes persones que el que estan fent és teixir xarxa. Vull dir, són els que tenen els contactes amb el teixit social, amb el teixit associatiu, comercial i, evidentment, escolar del territori. Participen a les taules que puguin evitar violència a les aules, les diferents taules territorials. Però, a més, una de les coses que fan és fer aquesta feina de prevenció qualitativa. Fan les xerrades, per exemple, a tots els col·legis. Actualment, jo dubto que hi hagi cap col·legi de Catalunya al que els Mossos no hagin fet una xerrada. I si existeix és perquè no han volgut, directament. I diria que no n'hi ha cap, però bé, m'aventuro a dir-ho. Fem moltes xerrades, però ja us explicaré quantes. El que voldria que veiéssiu en aquesta diapositiva, bé, vull dir que nosaltres tenim una xarxa que és territorial, ens agrupem amb el que seria l'àrea bàsica policial, la comissaria, les comissaries s'agrupen en regions policials, 9 regions policials, i totes les regions policials el que seria els serveis centrals. Jo estic a aquests serveis centrals. Què ens permet? Ens permet formar a persones, fer-los una formació, i aquesta formació que nosaltres fem, una mica és com vosaltres, no? És ara va al territori. Anem fent formacions contínues d'aquests agents, que també he de dir una cosa, el perfil de l'agent de relacions amb la comunitat ja és un perfil molt concret. Qui no vol estar en relacions amb la comunitat no està en relacions amb la comunitat. Pot estar fent altres tasques dintre de Mossos d'Esquadra. Per tant, els perfils que estem acumulant, generalment, jo diria que hi ha molts llicenciats
amb el que seria amb docents, amb magisteri, vull dir, hi ha sociòlegs, persones que ja tenen en el seu ADN doncs, aquest servei al públic de tractament, de fer xarxa, vull dir, i han anat caient aquí tots, pràcticament. Estem molt contents del capital humà que anem acumulant en aquestes oficines de relacions amb la comunitat. Més enllà d'oficines en les relacions amb la comunitat, com tractem nosaltres el tema del bullying? Us explicaré. Nosaltres tractem diverses temàtiques des d'un programa, que és el programa Internet Segura. Ara no us explicaré el programa Internet Segura, perquè aquí podríem estar una hora. El programa Internet Segura ens comença a nosaltres, faig una mica una pinzellada, a l'any 2008. A l'any 2008 nosaltres fem una xerrada a Mossos d'Esquadra perquè veiem una necessitat d'explicar uns consells de seguretat amb el que era internet. Ja no dic la xarxa, internet. Llavors jo recordo que les preguntes eren si em puc descarregar aquest, em posaran a la presó si em descarrego això que és il·legal, aquesta música, era música el que es descarregava llavors, no? De tant en tant començaven a haver els primers xats, no? Clar, del 2008 estic dient, ara el 2016, ja hi fa alguns anys, clar, ha entrat les xarxes socials a totes. Aquí tinc diverses presentacions, ja us ho diria, no? Vull dir, ens han canviat molt. Vull dir, han canviat, doncs no tenim una xerrada, ara tenim 5 o 6 tallers diferents, per diferents edats. Vull dir, cobrim des dels 7 anys, ja estem fent la cibercaputxeta vermella, que és la presentació, que utilitzem el conte de la caputxeta vermella tonejat una miqueta perquè sigui més atractiu, pels nanos jovenets, que les xarxes socials, dic a les xarxes socials 7 anys, i és veritat, perquè no tenen ells l'aparell però es connecten amb el dels pares. I tenint en compte que els nous sistemes operatius fan que no hagis de teclejar, sí que són superintuitius, ja ho sabeu, vull dir, encara hi ha nanos que fan així a la pantalla, a veure si es mou, vull dir, quan agafa un ordinador d'aquests, vull dir, són molt intuitius, doncs els nanos s'hi connecten, és així. I vam començar a donar aquests consells, des d'aquí fins a la universitat, i aquí ja ho veureu alguns de les xerrades. Què he fet? Explicar-vos una miqueta les temàtiques que més ens amoïnen, ens amoïnen totes, però aquí, per exemple, vull destacar-vos, no són les que hi ha, en aquestes que hi ha aquí, per l'experiència pròpia que ens hem trobant, clar, anem fent xerrades al territori, veiem què és el que està passant. El ciberassetjament és una de les coses que està apretant moltíssim. El ciberassetjament és una d'aquelles temàtiques que preocupen els col·legis i que ens preocupen a tots plegats. El sexting, ja ho sabeu, ja ho hem comentat abans, que és l'intercanvi d'imatges. El grooming és una de les que ens preocupen més. Relacionat amb tot això, el sexting és la reputació digital. I fa uns anys no parlàvem de reputació digital, ara els nois ja els estem explicant què és la reputació digital, què han de tenir en compte la reputació digital, què han de tenir en compte si tenen 15 anys, això li expliquem a un adolescent, tela marinera, que al cap de 5 anys, si en té 15, quan tingui 20, potser estarà fent una entrevista de feina, i quan entri pel despatx, abans que hagi entrat, el seu nom ja l'hauran picat al Google, i que probablement no, segur, les imatges que surtin poden ser de fa 5 anys i no passa res. I clar, això ho podem explicar, diu, hosti, això a un adolescent li costa. Bueno, depèn de l'exemple que trobi. Nosaltres, per exemple, hem agafat l'exemple, no sé si vosaltres ho recordareu, per fer-ho així, el jugador aquest que havia de fitxar pel Futbol Club Barcelona i havia fet 3 anys abans una sèrie de tuits deixant el Futbol Club Barcelona, em perdoneu, a parir. Què va passar? Doncs el nano aquell no va fitxar pel Futbol Club Barcelona. Vull dir, per tant, aquests exemples se'ls entren molt als adolescents, vull dir, més que no pas d'altres. Volem que entenguin que és molt important la reputació digital i que ells ja hi són a la web. Nosaltres diem, a la web tu pots optar per no ser-hi, m'amago, és molt difícil. O pots optar per intentar controlar la imatge que tu dones. Tots plegats, vull dir, dic nosaltres, clar, no és el mateix que vegin aquí el Ferran Resina tot el dia amb les cerveses i fent juergues amunt i avall, que no pas que vegin un tio esportista, un tio que fa cursos d'aquí, d'allà, i això ho podem controlar tots plegats. En els nois també els hi comencem a explicar això. Vinga, vaig ràpid, que si no complicarà la vida.
Des d'on afrontem nosaltres el ciberbullying? Mossos no té una xerrada de ciberbullying ni de bullying, no la tenim. La xerrada de bullying no la tenim, ja us ho dic. Ara, tractem el bullying, tractem l'assetjament des de diversos tipus de xerrada. Nosaltres, ara aquí el que comentaré és quines són les xerrades amb les que nosaltres fem incidència en el bullying. Ens interessa fer-ho des de molts punts de vista i també ens facilita, i us ho dic així, ara queda entre nosaltres, no? L'entrada en alguns col·legis i alguns instituts que quan els hi vas amb el bullying i ciberbullying, com allà no es dona bullying ni ciberbullying, no cal la xerrada, clar. Però si els hi fas una xerrada d'internet segura, on no és per casualitat, el roleplay que fan té a veure amb el bullying, fins i tot t'ho agraeixen després, quan la veuen. Però bé, nosaltres ho fem així, és una mica és una mania d'entrar. No explicaré les diferències de bullying i ciberbullying, que ja ho hem comentat, ni molt menys, però bé, perquè realment el que a nosaltres ens interessa no és la diferència entre bullying i ciberbullying. Nosaltres hem de treballar l'arrel del problema. Nosaltres hem de treballar els valors. Tant fa que sigui bullying i ciberbullying. L'únic que canvia és el mitjà. El que ens interessa és treballar els valors i no els mitjans. Però sí que és cert que el bullying té una especial, o abans ho he comentat, una especial transcendència i bàsicament per molts motius, però he volgut posar 3 aspectes de pinzellada. La ràpida propagació, es propaga rapidíssimament. El grup classe de WhatsApp està a tot arreu. Una imatge de grup o un vídeo que jo emeti al grup classe és segons perquè tothom la llegeixi, perquè tothom la miri. I si és viral, si fa gràcia, se'n va. Us he de dir una cosa amb això que és viral. Ens hem trobat amb agressors que ni ells mateixos s'imaginaven el mal que podien arribar a fer. Una de les coses que els diem és quan una imatge la poses o la traspasses, has perdut totalment el control d'aquella imatge, d'aquell vídeo. Nosaltres ens hem trobat nanos, nois, plorant com desesperats i te'ls creus. Hi ha el que ho ha volgut fer, però hi ha aquell que diu és que jo li volia fer una broma però no m'imaginava que arribaria a això. Amb això el que volem dir és que ni ells mateixos moltes vegades controlen. Ningú pot controlar fins aquí, fins allà. Quan tu la deixes anar al grup, ja està. Vull dir, si és viral, pot sortir a alguna pregunta més. Que tots no sé si coneixeu el programa aquest. Vull dir, pot sortir on sigui. Vull dir, i es pot estar veient al cap de 4 dies a Japó. I això és el que han d'entendre també. A tot arreu i a tota hora, que això és el complicat de la víctima. La víctima no té descans. Abans, quan patia bullying al col·legi i t'arribava a casa seva, feia... Ara no és... Ara enlloc pot descansar. És més, la víctima, una de les característiques que els hi passa a les víctimes que estan contínuament connectats per veure què es diu d'ells. I llavors perduren el temps. I en aquest perdurar el temps, aquí sí que voldria fer una mica d'incís. Perduren el temps, però fins i tot desconeixem fins a on perduren el temps. I amb això vull dir el de la reputació digital que he dit abans. El bullying, nosaltres treballem molt amb associacions d'assetjament que han treballat des de fa molt de temps i hi ha persones amb 50 anys que encara no s'han tret el trauma i els hi està costant treure's el trauma o no se l'han tret del bullying que van arribar a patir quan eren jovenets. Ara no sabem què pot arribar a passar si a més hi sumes que pel mig hi ha una memòria, unes imatges, uns comentaris que no sabem fins quant de temps poden estar circulant per la xarxa. Vull dir, poden ser imatges que t'estan denigrant d'aquí que 10-15 anys que encara puguin estar movent-se per la xarxa, quan la persona ja no és un noi, sinó que és un adult que pot estar tenint una família, m'entens? Vull dir, això encara no ho sabem, no sabem què passarà en el futur, però és un tema que ens preocupa i ens preocupa molt. Anem ràpidament. Tipus d'accions preventives que fem? Fem moltíssimes, però aquestes he volgut destacar i faré una pinzellada per sobre de les que nosaltres fem que tenen a veure amb el bullying. Taller xarxes socials, internet segura de tu a tu, un video share i el taller d'odi i discriminació. Les 3 primeres estan molt encabides amb el que seria el programa Internet Segura i l'última té més a veure amb el que és, ja ho veieu, odi i discriminació amb el programa aquest, però també ho hem fet que tingui a veure amb el bullying. Taller xarxes socials. Què és això, el taller xarxes socials? Bàsicament el que estem fent és fer una sèrie de... allò que havíem dit, abans parlàvem
que fèiem xerrades i ara fem tallers, fem roleplay. I aquí m'agradaria comentar una de les dinàmiques que nosaltres plantegem. La dinàmica és molt senzilla, vull dir, simplement els hi plantegem un supòsit, i el supòsit l'explico ràpid si voleu, que diem aquí, no sé si es veu, el dilema de l'Anna. El dilema de l'Anna és simplement preguntar-los, mira, esteu aquí vosaltres, sou els alumnes, i ràpidament, sabeu que en la vostra classe hi ha una persona que està patint un assetjament molt bèstia, i qui l'està fent aquest assetjament, qui l'ha promogut, el primer que l'ha promogut, és el Miquel, que el Miquel és molt amic teu. La professora se n'ha assabentat, però no sap qui són els autors. I clar, doncs sap que d'aquí no sortiu, així ho plantegem així, o no aneu d'excursió, demà teniu convivències, no aneu de convivències si no surt la persona, doncs, que està patint el bullying, que està ocasionant, que està fent, si no surt l'agressor. Què faries? Clar, a partir d'aquí, és un dilema, ja us ho dic, el primer és jo no me xivo. Aquesta és el 90... Bueno, quan parlàvem l'altre dia, parlàvem amb la d'Akiva de Finlàndia i deia que quan han entrat aquí, una de les coses que més els havia sobtat és la cultura del xivato. Vull dir, clar, dius, a veure, jo no me xivo, llavors comencem a entrar. El que fem és que parlin ells. El que volem és una dinàmica que han de parlar ells. Bàsicament el que diem, bueno, tu no te xives, però pensa que ara no ets amic de l'agressor. Ara resulta que, imagina't que ets amic de la víctima. Home, ja parlaria amb ella, ja canviem. Però és molt bon amic teu perquè tota la vida i tal, ostres, és que clar, però és que l'altre és... I anem entrant, no? Doncs ara imagina't que la víctima és el teu germà petit. El teu germà petit, que va 2 cursos avall, està patint això. Clar, llavors, el que fem és anar correlant, no? Dius, clar, després passen del jo no me chivo a jo lo mato. Us ho dic així, vull dir, estic exagerant i estic fent-ho així, no? Però dintre d'això, en aquest trasbàs, és en el qual el que volem és que ens expliquin què fan. Des de quin punt de vista ho expliquem? Des de quin punt de vista volem que reflexionin? Des de 3, bàsicament, agressor, víctima i espectador. L'agressor ens interessa, evidentment. Nosaltres li diem a l'agressor, ei, atenció, això no es fa, això té unes conseqüències. Parlem de l'agressor. No oblidem que el que parla és un uniforme, també. Un uniforme, també us ho diré, que ja el coneixen pel nom de pila, perquè, clar, ha fet tantes xerrades en l'institut i en el col·legi, vull dir que ja el coneixen, però realment no deixa de ser el policia. Parlem de la víctima, evidentment. Què li diem a la víctima? La víctima confia, explica'ns-ho nosaltres, explica-li al professor, explica-li als teus pares, vull dir, tens suport, tens algú que et recolzarà, no t'ho callis, és un missatge. Però especialment el que treballem és l'espectador. Clar, nosaltres quan fem una xerrada a potencials víctimes o víctimes, a potencials agressors o agressors actuals, però sobretot a espectadors. Per què? Tots els estudis ja ho diuen, que depèn de com es posiciona l'espectador, desactivem o no desactivem un cas de bullying. El que a nosaltres ens interessa és que l'espectador, i si us hi fixeu, tots els programes que treballen amb bullying, el que estan fent és treballar el grup classe. Si nosaltres tenim espectadors, aquesta paraula, tenim tercers que tenen una consciència cívica, una responsabilitat cívica, doncs agafaran i diran, parlaran fins i tot, et diré més, parlaran directament amb l'agressor i li diran, ei, això no es fa, no parlaran amb la víctima, amb l'agressor, o parlaran amb el professor. I si nosaltres fomentem aquesta responsabilitat cívica, no es quedarà aquí, tindrem menors, tindrem persones, adults del demà, que tindran aquesta responsabilitat cívica fora d'aquell col·legi. M'explico. Si han d'ajudar a una persona gran, estaran molt més predisposats si tenen aquesta responsabilitat cívica respecte als altres. Per tant, és el que nosaltres intentem fomentar. Nosaltres no, tots. Vull dir, aquí el Mossos és un apèndix de tot el treball que han de fer. Aquests són els 3 punts de vista que treballem. Vaig ràpid amb això. Què més fem? Vam donar una volta de clau, allò que dius. Teníem el taller de xarxes socials, que el Mosso el que feia era promoure una mica la discussió. Doncs li vam donar una altra volta més, que és el taller Internet segura de tu a tu. Què és Internet segura de tu a tu? Internet segura de tu a tu és agafar i implicar tot el centre
amb el que és xarxes socials i especialment bullying o ciberbullying. El que fem és formar a nois de tercer d'ESO perquè siguin ells els que donin la xerrada a primer d'ESO. Fem tercer perquè llavors ens queden a quart. Per què ens queden a quart? Perquè aquests nois de tercer d'ESO que fan la xerrada a primer d'ESO, a més es queden com a referents en casos de que algun igual doncs, pateixi un cas de bullying o ciberbullying o algun tema que a ell no li agradi. Li pot comentar. Si no li pot comentar al professor, no li vol dir a la policia, li pot dir a ell. Val? Vam començar un prova pilot farà uns 4 anys a 3 instituts, ja vam agafar 3 instituts molt diferents, ens va funcionar molt bé. Farà 3 anys ja vam començar, fa 2 anys vam començar a fer-ho a un institut per cada una de les comissaries i ara ja, ara el que patim és que estem morint una mica d'èxit, us ho explico. Perquè, clar, això suposa una feina per a la gent de Mossos d'Esquadra impressionant. No es tracta d'anar i fer una xerrada. Aquí estem comptant. Què estem fent? Ara ho veureu aquí. Es presenta el projecte al centre educatiu, una mica d'esquema del que significa això. Es fa una presentació, una xerrada de presentació al personal docent. Una altra als pares i mares. Del personal docent es queda un professor d'enllaç. Després es fan 3 formacions als alumnes de tercer d'ESO. I després es fa la formació dels de tercer d'ESO que fan els de primer, que tu estàs allà amb el professor d'enllaç. Clar, això suposa, una dedicació. Nosaltres difícilment, el de Terrassa, per molt que sigui, jo li puc dir que faci aquesta xerrada a tots els instituts del seu àmbit, perquè té, si coneixeu Terrassa, no sé, tota la zona de Terrassa, Vila de Cavalls i Matadepera, amb la qual li surten una borrada d'instituts. És impossible que tinguem temps de fer això. Però sí que l'estem fent, com a mínim, a 3 instituts de cada zona a l'any. El problema que tenim és que els instituts que ho fan volen que ho tornin a fer. I també tenim els altres que no els han fet, que ara els hi toca amb ells. I estem d'allò apretant. Ens està donant molt bon resultat. Ens està donant molt bon resultat perquè, ja us ho imagineu, vull dir, en la modèstia que nosaltres tenim, el que fas és fer partícip al grup classe de que això és una problemàtica seva i que han d'intervenir més i els hi dones més participació. Us he de dir una cosa, els nois de tercer d'ESO que s'agafen són tots voluntaris i generalment són voluntaris de l'optativa de mediació, amb la qual cosa ja tenen ganes de fer-ho, i juntament amb el personal docent, acaben sempre caient perfils que tenen el seu liderat, diguem-ho així, dintre del grup. Vaig ràpid. Share. Aquesta és la proposta didàctica, diguem-ho així, que fem pels més grans. Aquesta toca el bullying, però bé, aquest toca sobretot el sexting i les imatges. Aprofitem un vídeo que va fer el Col·legi d'Advocats de Granollers, el qual ens en va fer sessió, i vam agafar aquest vídeo i vam dir, el vídeo està molt bé, però vam fer unes propostes didàctiques del vídeo. El vídeo aquest és un vídeo d'uns 20 minuts, on hi ha un cas d'uns noi que es deixa portar que té relacions amb una persona, amb una noia, el grup li diu volem proves, passa les proves que ha tingut relacions sexuals amb aquella noia a través del grup, ui, hosti, mira què ha fet aquest, la mosqueta morta, la tiren cap en l'aire, la passen per tothom, hi ha un intent d'autòlisi de la noia, vull dir, clar, finalment acaba condemnat, però està bé, com ho va fer el Col·legi d'Advocats, i ho va fer juntament amb el que són els jutges de Granollers, van utilitzar fins i tot les instal·lacions. I home, et posa bastant en marxa. El que fem és treballar en cada un dels personatges sempre seguint el mateix esquema. Víctima, agressor i grup. I els posem en què farien. Doncs, el Johan és el noi que, per exemple, això és un exemple, vull dir, de la fitxa aquesta hi ha fitxa de cada un. El que fem és separem la classe en grups, entre ells contesten aquestes preguntes i treballen un personatge i després ho posen en comú. Fixeu-vos que aquí en totes aquestes dinàmiques el mosso, el que té aquí, hem hagut de formar específicament els Mossos per tot això, ja us ho dic, no ha sigut fàcil. Vull dir, té la guia i qui va parlant són ells. Si hi ha algun tema dels que té a la guia que no surt, ja l'introdueix,
però bàsicament són ells. Surten tots els temes. Ja us ho dic que no es deixen ni un. També aquest vídeo està per nanos més grans. Per què? Perquè en el vídeo es veuen nanos fumant, en una festa, hi ha alcohol, i clar, som els Mossos, tampoc podem fotre això amb els nanos menors. Vull dir, a veure, hem d'entendre on estem. Però ens va molt bé. I després l'últim que jo us volia comentar, que és el taller d'odi i discriminació. El taller d'odi i discriminació no està emmarcat en Internet Segura de tu a tu, però és una proposta que vam fer ja conjuntament amb el Departament d'Ensenyament. Aquest taller es composa de 3 sessions. Una primera sessió que fan des del centre educatiu, on el professor explica a la classe què és el concepte d'odi i discriminació, què són aquests conceptes, què són homofòbia, els tipus de delictes d'odi i discriminació, de hate crimes, que és religiós, origen religiós, homofòbic, tots els que hi ha. Després anem nosaltres i fem una sessió on toquem diversos d'aquests temes, i parlem i fomentem aquesta discussió per donar valors, i llavors s'acaben. Dius, home, això no té res a veure amb el bullying. Bueno, no té res a veure amb el bullying, però sí, perquè precisament un dels temes que tractem, que és l'homofòbia, utilitzem, mira, ara sortiré d'aquí un momentet, per sortir, no? Fin de la presentació, pongo? O sea, vinga. I agafem aquest. Són 2 minutets, em sembla. Hosti, 4 minuts? Espera't. Permet. Ja acabo, quan acabi això, ja està. Em sembla que trigarem 8 minuts, no 4. Això és... Hey, all right, what's up? Good day? Fem una cosa, sí. Bueno, doncs mira, em sembla que agafaré i us ho explico. Bàsicament, a veure, podeu entrar a veure'l, està al YouTube. Està al YouTube. El que ve és un bullying, us ho dic així, però el bullying és un bullying homofòbic, és un bullying que està patint un nano, bàsicament, perquè saben que és gai. Vull dir, i és quan la classe, presentació en diapositives, no? Està aquí baix, i... Hosti, no. Mira, farem a lo bèstia, perdoneu, Bueno, és un bullying que pateix un noi, amb motiu homofòbic. Sí que ens serveix per tractar l'homofòbia, evidentment, però, precisament hem volgut col·locar aquest, podíem haver treballat, també treballem un vídeo sobre racisme i un altre vídeo sobre aporofòbia. A partir d'aquí treballem aquests conceptes. Aquest ens ha interessat molt, perquè precisament el que fa és una miqueta el que heu vist abans del cabell vermell, doncs ve a ser això amb bullying. Vull dir, estan patint un bullying homofòbic perquè es veu agafat de la maneta, i tots estan fent-li la conya al nen d'agafat de la mà, que anaves agafat de la mà, que li donaràs la mà, i clar, al final, quan veuen que estan fent això, tots els nois de l'institut comencen, les noies amb les noies i els nois amb els nois, a agafar-se la mà. Clar, veuen que el recolzament del grup és el que fa que acabi el bullying. Això per nosaltres és sobretot molt important, és fomentar el grup. Aquí ja està, acabem ja. El que només dius a les presentacions que nosaltres estem fent. Vull dir, és que això és el que es va fer el 2015. N'hi ha unes quantes.
com podeu veure, aquells 190 i pico, doncs són 5.700 presentacions, 174.000 assistents. Aquí hi ha totes les d'internet segura. Val? Clar, són moltes presentacions. I internetsegura.gencat és una adreça de correu que nosaltres tenim a disposició per tota la ciutadania de totes les informacions que siguin rellevants de temes d'internet. Aquí pot caure des de bullying i ciberbullying, que puguis patir per assetjament, fins phishing, vull dir que phishing és fer-se passar allò, les webs aquestes que semblen el banc de Sabadell, i no és el banc de Sabadell, sinó que és el banco del paraíso fiscal, que l'ingresses a una compte que no saps d'aquí. Doncs una miqueta és això, moltes gràcies, vull dir, això és una pinzellada, ja us ho aviso, vull dir, si voleu una cosa més completa, doncs, a veure, els Mossos que estan en el territori us donaran tot el recolzament que necessiteu, us ho garantitzo. Gràcies. Gràcies, Ferran, per aquesta presentació. Jo em quedo amb tres conceptes dels que has comentat. El primer, i com a previ, l'oferiment i la disposició de Mossos d'Esquadra a la xarxa Òmnia, jo crec que com a primera cosa, jo crec que destacable, perquè tots en siguem conscients de l'oferiment i dels recursos i de les facilitacions que ens podeu oferir i agrair-vos. Tres conceptes. La reputació digital, n'hi has volgut insistir, i jo crec que és un element, quan mires una mica més enllà, ja no mires només el problema immediat, sinó aixeques el cap una mica i on ens porta o quines problemàtiques ens porta l'assetjament. L'altre, has destacat les característiques bàsiques de com són els assetjaments. Parlaves d'una ràpida propagació i un no control del mal, que és a tot arreu i a tota hora, jo crec que és important, i que perdura en el temps, molt relacionat amb això de la reputació digital. I la importància de l'espectador, del grup, i per tant la víctima i l'agressor, òbviament, com a agents, com a actors necessaris en la relació, però com és d'important el paper, el rol que poden tenir els espectadors, els amics, els companys. Jo crec que són tres aspectes. I agrair-te que haguem pogut entrar dintre d'algunes càpsules formatives, dels tallers, d'això, perquè al final els que estem aquí estem en disposició d'iniciar tallers, càpsules, activitats dintre l'Òmnia, per tant veure, encara que sigui dintre l'àmbit escolar i per tant que és un àmbit diferent al qual nosaltres tractem, però aprendre i veure altres experiències, ni que sigui una pinzellada d'un tastet, ens ajuda, jo crec que us ha d'ajudar a veure aquestes metodologies, a com encarar-ho, ni que sigui aquesta primera aproximació al tema. Si em permets una cosa només, amb l'àmbit escolar, però clar, aquí hem centrat en l'àmbit escolar, sortim de l'àmbit escolar, també, vull dir, fora de l'àmbit escolar també. Ara, per exemple, estem apretant molt, així, amb clubs esportius, abans ho comentava, clubs esportius, el d'odi i discriminació, però qualsevol àmbit. L'escolar és segur, perquè no se'n van. Tant aquí no poden fotre't al camp. Gràcies. Molt bé, doncs gràcies, Ferran.